D'aquest congrés en sortirà sense cap mena de dubte un partit encara més fort, amb una vocació de govern i inequívocament independentista i preparat per liderar el país en els pròxims temps. I per això hem volgut plantejar un lema del Congrés molt directe, comunicativament, amb aquests quatre eixos principals que mouen el sentit de fer política en el dia a dia de Junts per Catalunya. Nació, progrés, llibertat i independència. Perquè una nació forta és la que ens porta el progrés en el país. Perquè en progrés és la manera en què es poden assolir les cotes més altes de llibertat que en aquest moment no tenim. I perquè aquesta llibertat és el camí cap a la independència que ens hem marcat com a projecte polític i socialment majoritàriament en el nostre país. De fet, Junts és això, nació, progrés, llibertat, i independència. I per això, des del punt de vista gràfic, ho expressem així en aquests quatre conceptes claus que funcionen gràficament de manera conjunta i que acompanyaran tota la imatge gràfica d'aquest Congrés. Quatre conceptes que, a més a més, es aniran declinant en cadascuna de les tres ponències i que permetran que el nostre projecte polític transiti amb el contingut d'aquestes ponències pel carril central de la política, de la política catalana, sent el mirall i el reflex del país des d'un punt de vista nacional i sectorial. Amb rigor, amb mirada llarga, amb la força necessària per salvar els pilars fonamentals del país que ara trontollen. En definitiva, quatre anys després de la Fundació de Junts, som aquí més forts que mai per retornar al país allà on es mereix.